El pàdel és un esport que cada vegada agafa més adeptes a Catalunya. Un dels que aquest esport va encisar és el gironí Gerard Company, actual número 25 del món, campió d'Espanya per equips i considerat la millor dreta de Catalunya. Sí, en aquest moment actual estic al número 25 del món del rànquing Pro Tour. Sí, la temporada passada va ser la meva millor temporada. Vaig jugar amb en Joan Gisbert de parella i vam fer un molt bon any. Vam guanyar a la parella 5 del món, a Nerone Gutiérrez, i vam fer bons partits amb les parelles a dalt. La veritat és que molt content, va ser un molt bon any. Estem parlant d'un jugador que està vorejant tot el que és l'aspecte professional, però no compta poder amb les hores necessàries per poder aconseguir el nivell de professionalitat que tenen jugadors el número 1, 2, 3, 4 i 5. No obstant això, evidentment, és un sacrifici gros, fort, perquè quan es combina feina i entrenament no és el mateix que només combinar entrenament i descans. Aleshores, aquí es difereix bastant la preparació física que se li ha de fer amb ell respecte a preparacions físiques d'altres jugadors que ja només contemplen la possibilitat de fer o de practicar aquest esport. El món del pàdel no està ben dotat econòmicament. Per aquest motiu, tot i ser jugador professional, Gerard Company ha d'alternar els seus tornejos amb les classes al Club per 3 de Girona. Jo estic aquí a Girona, al Club per 3, fent classes de pàdel, i clar, com que el pàdel és un esport que només poden viure els 16 millors jugadors del món, perquè econòmicament no està molt ben dotat, doncs jo el que faig és donar classes aquí i combino en el centre Pere Planes, faig preparació física amb en Pere, faig 2 dies de físic i entre les classes i el físic ho tinc que combinar, perquè les classes és el que em dono per poder viatjar, a part dels patrocinadors. A poc s'està coneguent, l'únic que li falta és més, jo crec, més la televisió, sobretot, perquè el pàdel només es juga principalment aquí a Catalunya, Espanya, Argentina i Brasil, i faria falta que es comencés a introduir la televisió a diferents països, d'Europa sobretot. L'afició per aquest esport, però, li va venir de manera força casual. Jo abans jugava a tenis, em vaig intentar dedicar al món professional del tenis, l'únic que vaig tenir una lesió a l'esquena i amb 18-19 anys m'ho vaig deixar i després, com que feia classes al Tenis Girona, amb un entrenador que es deia Alfonso Aguado, que ell estava a Mallorca i jugava a pàdel, em va dir va, pots provar de jugar als equips de pàdel aquí, un torneig. I em vaig apuntar amb ell, amb l'equip de pàdel, vam quedar campions de Catalunya de tercera categoria i allà vaig començar una miqueta a jugar a pàdel, em vaig anar introduint aquí al Tenis Girona a jugar a pàdel. Jugar amb el món del pàdel sempre et marques uns objectius a final de temporada. Jo, com bé et deia, quan vaig començar, estava a primera categoria, després em vaig anar marcant, aviam si puc arribar a les finals dels grans slams i així anar pujant. També em vaig anar marcant quedar campió de Catalunya i des dels últims 4 anys hem quedat 3 cops campions de Catalunya, per mi també va ser molt important. També he quedat campió d'Espanya amb la selecció catalana, campió de Catalunya amb el polo i un cop campió d'Espanya amb el polo també. I la temporada passada amb el Pro Tour a poder fer un cop quarts de final a Alacant, estar entre les 8 millors parelles del món també va significar un pas molt important. Poder jugar amb els bons aquest any i plantar cara. Per mi va ser important veure que no estava tan lluny del nivell i que si segueixo entrenant amb ganes i motivació cada cop em puc anar acostant més, que és del que es tracta. Venint del tenis, Company va haver de treure's mals vicis i adaptar-se a les tècniques del pàdel, un esport que, segons ens explica, requereix serenitat, lluita i motivació. En el pàdel a nivell professional el que es fa servir molt, la gent fa molta estratègia, molta tàctica amb el pàdel i després, sobretot, tens que estar, jo crec, molt centrat de cap, en tot moment tens que saber on tirar la pilota i intentar descobrir el més ràpid possible els punts dèbils del rival per intentar tirar-los més allà i evitar els seus punts forts. I després les meves armes, jo soc un jugador que juga a la dreta, soc un jugador bastant sòlid, intento no fallar gaire i li preparo més el punt al jugador que juga amb mi de revés perquè ell sigui més decisiu i pugui més acabar les jugades. El pàdel és un esport de parella i el bon ambient i l'entesa entre ambdós jugadors i l'entrenador és imprescindible.
Sí, el pàdel és un esport on juguem 4 persones i és un esport de 2, i és el que sempre dic, que si amb el teu company no hi ha feeling a pista i sobretot a fora pista, crec que és molt important, perquè quan juguem al Padel Pro Tour o juguem per aquí a Catalunya, doncs tens que conviure no només dins de pista, sinó fora pista, tens que dormir amb ell, estàs moltes hores junts, i crec que és bàsic que ens diem sempre totes les coses, que podem parlar de tot, tant a dins com a fora pista, i sobretot que ens animem, que ens motivem i que tinguem els dos els mateixos objectius, arribar al més amunt i entrenar, sobretot, i moltes ganes per seguir endavant. Sí. I realment, home, les relacions són molt cordials, perquè si no hi ha una relació cordial és pràcticament impossible que hi hagi un bon feeling i que hi hagi un bon tarannà en el decurs, perquè clar, jo estic exigint al màxim. I quan exigeixes al màxim a un jugador l'has de tenir de molt bon rotllo, perquè si no és molt complicat. I és que la preparació física en el pàdel és molt important, ja que és un esport que requereix la màxima explosivitat i sense una bona base la possibilitat de patir una lesió és alta. Per arribar a adquirir una bona forma física, la dedicació de temps és indispensable i tot i la falta d'hores, en Gerard està en el seu millor moment. De màxima maduresa, és a dir, és el moment en el qual en Gerard té que donar el tot pel tot. És com podríem dir, és l'ara o mai, no? Vull dir, està en el seu moment físic. Òbviament sempre es pot millorar, psicològicament està en un moment en el qual sap a lo que juga i a lo que vol jugar i on vol arribar, i bueno, ara és una mica el que també ell comenta moltes vegades, no? Poder aconseguir sobretot aquest tema horari, no? D'aconseguir més hores per poder entrenar, d'aconseguir més hores per poder descansar, de poder donar aquest tomb definitiu a lo que és la seva carrera esportiva. Té totes les aptituds. Ara falta treballar-los al màxim i a veure si aconseguim, entre tots, que assoleixi l'objectiu que és estar entre els 10 primers. En aquesta nova temporada a Catalunya, Gerard Company seguirà jugant amb Eduard Veïnat als Grans Slams i als Campionats de Catalunya. En quant a equips, enguany ha jugat amb el Polo Barcelona, amb el que ha revalidat el títol de Campions de Catalunya per equips i on han quedat subcampions d'Espanya per equips. I pel que fa al Padel Pro Tour, ara canviarà de parella i començarà a jugar amb el madrileny Raúl Díaz, amb el que esperem pugui seguir aconseguint èxits.